Va ser una meravella perquè el carrer de Xanvi convidàvem a tots i tot va ser bonico. Això ja no s'estila avui. La Creueta ha sigut pionera en moltes coses. Però entonces sí que tots, la barba ningú se la volia deixar i la majoria no et deixava ningú. Entonces se la posava en postissa. I allí estaves un quart d'hora sense poder veure i sense poder res, només quan el posaven la cola i el posaven la barba en una tovalla en la cara, allí et vinga pegant la cara perquè allò se pegara. I de tota manera, quan el pegara a la glorieta ja se n'havia parat, diu, perquè quan duies el puro anaves estirant els pèls i quan el pegara a la glorieta ja no te'n quedava. Però què han de fer? La vida és així. Entonces, quan va creuar ell, estava la fila en Sant Nicolau 88 i era una fila, pues entonces la veiem preciosa, estava acabada d'arreglar, estava preciosa. Pues que sé, no són els locals d'ara, allò, però una fileta, estava bé el local, bé, per nosaltres no estava mal. Que va ser l'estreno del traje de nosaltres, que vam eixir 14 persones que eren els oficials perquè no mos tiraven a la cola. Això sí que me'n recordo, vam estrenar el traje 14 persones. I es va vestir amb mon germà, perquè no eren prou, perquè no volien vestir-se més en el traje de Montió. Entonces tenien que doblar, fent Diana i Esquadra. I el meu home era el cabo de Diana i el cabo d'Esquadra. Entonces acabava, com era jove acabava bé, però conforme van passar els anys, quan acabava tenia un mar de ronyons que no podia ja. Tots rient-se, anaven tots junts sempre, no hi havia ningú problema entre nosaltres. Anem així? Tots així. Anem allà? Doncs tots allà. I era una família, es portava estupendament. Diu que el primer troba baix un dia puja i diu, che, baixeu, que han posat la llum els fluorescents blancs. Quan entonces de l'havien boletes penjant, baix havien ja fluorescents blancs. I diu que van baixar de dalt a fer senyor el vermut i aquell diu que es va burlar de la fila, tot el que va saber i més, que no tenien llum blanca. I Juanjo Vélez te va dir, sí, a veuràs tu. Total, que se'n pugen dalt a la fila nostra, comencen a botar damunt dels voltons i van trencar tots els fluorescents. I tot això ho fem a ratos en la fila i per les nits, però per poder traure-ho i que ens resultara assequible al pressupost d'aquell entonces. Pues els músics es gitaven dalt i bé, per cert, que eren de Xella, es deia la banda de Xella. I era una banda que el mateix tocava un passodoble, que tocava un mambo, que tocava i es divertien moltíssim. Ens tocaven a les 5 del matí allí ballant. Era una banda que la vam buscar perquè mos rebentava, perquè tocaven, però que teníem que dir los pareu, perquè això no pot ser. Resulta que en la fila teníem una persona que per les circumstàncies va migrar a Holanda. I tot li dient, quan venia al col, li dient l'holandès. I aquesta persona, que pel vici de parlar en anglès, el vici no, la necessitat de parlar en anglès en Holanda, quan venia al coll demanava sempre un col de cafè, please. I hi havia una altra persona al costat que sempre dia, plai. Un col de cafè, please. Plai, please, plai. I avui en dia aquesta paraula s'ha quedat com a autòctona nostra, com a pisplai. Hi ha un fester que havia eixit a la fila, no havia eixit, s'emborrava, entrava, eixia. I senyoria, doncs, allà hi havia unes normes que tenies que pagar si borraves, després tenies que pagar les 2 últimes fulles, coses així. Total, que va vindre, que volia dir, això no pot ser, has de pagar. Home, és que jo pagar això, doncs ho has de pagar si no pots dir festes. I estava un dia fent feina i em toquen per telèfon que ara corrent allà al local perquè resulta que havien entrat uns lladres i arribem al local. Els lladres no van robar, l'únic que van robar va ser tot el plom que existia. Des de les cisternes del vàter fins al vàter. Un sortidoret que teníem que allí xorrava cafè, fins això. Però això no va ser lo grave. Lo grave és que van furtar tot el plom de l'entrada d'aigua. Que hi havia un pati allà baix, i baix hi havia un alcabó, i estava a l'entrada de l'aigua de la finca. Van llevar el plom i van deixar l'aigua, i el xorro que eixia era... I ara què faig jo? Ara què faig jo? Dic, pues ja està. Tidré a este fester que volia eixir, que en tenia de l'ofici, era de l'ofici, i dic, mira, anem a fer una cosa. És que m'han tocat que n'hi hagi una averia en l'aigua. Jo no l'he vista perquè no tu tens d'anar. Anem a fer un tracte. Si tu arregles allà, jo no el cobro res. Les 2 fulles, les 2 derrames aquestes. Però li vas dir el que passava. L'holandès el tal Pisplai em va contar un dia el per què estava sancionat a perpetuïtat en l'associació Sant Jordi.
I no recorde l'any, però entre ell i el seu cosí, Reigal, el dia descans van parar en l'esplanada d'Alacant, els dos vestits de festers. I diu que allí per l'esplanada, diu que anaven fent filetes. Què passa? Pues que la Policia Nacional, la Guàrdia Civil aquell temps, pues, els va agarrar i els va portar al quartelillo, bueno, i es va tancar allí. Total, que contava Pispà i diu que allí cantant, diu que es van veure el conyac del sargento, diu que s'ho van veure, vamos, hasta l'havia d'escurar els goig. Reigal va agarrar, i un dia, el dia dels trons, Reigal és uno de la fila, va agarrar i va cremar una carrossa dels navarros que tenia un lleó, va pegar una trabuca i va cremar el lleó. I va portar això molt rastre, van tindre que pagar una multa, i bueno, va ser de por. Ja està bé, ja està bé perquè ja són 66 anys i ja està bé de retirar-se, per lo menos anar a fer 2 cotos a la fila, això sí. Però de l'altre ja crec que és hora que tots tenim un principi i un fin.